Ainhoa Amatxi. Quina és l'última hora, Ainhoa? Sí, tot va succeir ací al cementeri de Torrent, on nosaltres ens trobem, concretament el dia de Tots Sants de 2021. Les discrepàncies entre els dos clans familiars, els Marco i els Bocanegra, van desencadenar en un tiroteig que va deixar 2 morts i un ferit. Tots els anys, les dues famílies venien fins ací a portar les flors als seus difunts i aquell dia, després d'un primer enfrontament verbal, van passar a les armes. Un dels morts i el ferit pertanyien als clans familiars, però la segona víctima mortal va ser un home de 79 anys que havia vingut a portar-li flors a la seva dona que havia mort feia poc de temps d'un infart. Des de fa 2 anys, la policia ha reforçat les mesures de seguretat ací durant aquestes dates. De fet, enguany s'han fet registres aleatoris i s'ha portat gossos per a detectar possible pólvora. Fins ara, els 3 membres del clan dels Bocanegra han estat a presó provisional, però pròximament van haver de parlar davant del jurat popular, van haver de ser jutjats davant del jurat popular i podrien enfrontar-se a entre 45 i 50 anys de presó. Moltes gràcies, Ainhoa. Remuntant-nos, com ens recordava